Ei, hola, com esteu? Que bé, escolteu, jo estic supercontent de que ens puguem veure. Bé, content, aquests dies estar a casa fa una miqueta de mandra i, escolta'm, ens toca una mica el nas, però hem de quedar-nos a casa. I per això jo avui m'he posat dins de casa vostra. Què? Que no us agrada? Anava a dir, sí que us agrada, no que m'hagi posat a casa vostra. Bé, primer de tot, em presentaré. Escolteu, sabeu com em dic? Em dic Moi. Sí, ho heu escoltat bé? Moi. Què? Tinc un nom fàcil o difícil? No, el tinc difàcil. I mireu si és difàcil el meu nom, que s'escriu així. Tots a punt. A veure, tenim tots i totes un dit per escriure? Així, mira. Doncs hem d'escriure el nom així, mireu. Que no fa soroll el vostre dit. Si no fa soroll és perquè no l'hem escalfat. L'hem d'escalfar. Per escalfar bé el dit farem així, mireu. Quan el tenim així, una miqueta calentet, encara el podem escalfar més. I sabeu com ho podem fer? Ho podem fer així, mireu. Clic, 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 clic. Encara ho podem fer millor si fem així amb la mà. Clic, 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 clic. I encara ho podem fer molt millor si ho fem amb tot el braç. Clic, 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 clic. I encara ho podríem fer millor, sabeu com? Amb tot el cos. Clic, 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 clic. Així sí que queda ben escalfat el dit. Ja veureu com ara sí que fa soroll. Mireu, per escriure el meu nom farem... Què? Quina lletra és aquesta? La M, esclar! La M de muntanya. Sabeu que a les muntanyes els hi van posar muntanya perquè tenen forma d'M? Si haguessin tingut forma de P, els hi haurien posat platja. Les persones som així de simples. Però bé, després de la lletra M ve la lletra O. I la lletra O és rodona com ara, que a veure, què hi ha per aquí que sigui rodona, veig que... Què està pensant amb la meva panxa? Sí, a veure, tinc la panxa una mica rodona. I sabeu de què la tinc rodona? Doncs de menjar fruita. Com que no? A veure, com és la majoria de la fruita que mengem? Com són les síndries? Rodones. Com són les pomes? Rodones. Com són les taronges? Rodones. Com són les mandarines? Rodones. Com són les prunes? Rodones. Com són els plàtans? No, els plàtans no són rodons. Bé, això, jo vinc a menjar fruita rodona i al final la pansa et queda rodona. Així que, nens i nenes, heu de menjar fruita de totes menes, de les rodones i de les no rodones. Així la panxa no us quedarà només rodona, Escolteu, anem a fer una rodona, a veure com va. Mira, aquesta la farem amb les dues mans, mireu, fa així. Una rodona. I després de la lletra O ve la lletra I. I la I la farem des de sota, mireu. La farem des d'aquí baix. Ping! Que no sabeu què és aquest pling? El punt, esclar. I si ho ajuntem tot, què hi posa aquí? A veure, Moi, molt bé. Doncs ara que ja em coneixeu a mi, cal que us conegui a vosaltres. Així que quan jo compti fins a 3, totes i tots em direu el vostre nom. Què? Esteu preparades? Sí? Esteu preparats? Sí? Fort, Penseu que ho he d'escoltar jo des de casa meva, Vinga, a la 1, a les 2 i a les 3. I épala! Ara sí que ja ens coneixem. I com que ja ens coneixem, podem dir-nos hola, oi? Hola, hola, hola. Nois, nois, nois. Hola, hola, hola. Noies, noies, noies. Vinga, tots i totes, ficant de mans. Hola, hola, hola. Nois, nois, nois. Hola, hola, hola. Noies, saludem els nois, vinga, va, Hola, hola, hola. Nois, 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 nois. Saludem a les noies. Hola, hola, hola. Noies, noies, noies. Tots i totes picant de mans. Hola, hola, hola. Nois,
Ara sí, ja ens hem dit hola, ja ens hem saludat, ja ens hem conegut, així que us puc explicar el conte que us venia a explicar. El tinc aquí. És el conte de la bici de la Lola. Un conte que va escriure la Noemí Fernández i que va il·lustrar la Cristina Los Santos. Escolteu, un conte molt i molt xulo, que si es diu La bici de la Lola, com creieu que es diu la nostra protagonista? Doncs sí, es diu Lola. Us la vull presentar. Aquesta és la Lola. La Lola és una nena com ara vosaltres. Una nena que avui comença una cosa que als nens i les nenes els hi encanta molt i molt i molt i molt, que són les vacances d'estiu. Què? Us agraden, que sí? Als paves també els agraden molt les vacances d'estiu, però als nens i les nenes els encanten. Doncs bé, la Lola ha començat les vacances d'estiu. I el primer que fa amb les vacances és agafar una cosa que té damunt de la tauleta, obre el calaix i la posa dintre. A que no sabeu quina cosa és? Una cosa que fa el despertador. Ha guardat que no teniu despertador vosaltres? Potser teniu un despertador que fa... Vinga, lleva't, vinga, que és tardíssim, que arribarem tard, va. Què? En teniu algun d'aquests de despertadors? Qui són? El pare i la mare. Però encara n'hi ha un altre de despertador que és més divertit. Que fa... Que es llevarà la coseta més bonica que tenim a casa. Qui són aquests? Els avis, esclar! Són superdolços els avis. Són dolços com la mel. Escolteu, sabeu que els avis i les àvies tenen un rècord mundial? Sí, sabeu quin? El de fer petons per minut. T'agafen de la galta així. Són els millors fent això. Escolteu, doncs, com us anava dient, la Lola ha guardat el seu despertador, es renta la cara i el primer que fa després d'esmorzar és sortir al carrer. Se'n va al carrer a jugar, però no va pas sola, no. Sabeu amb qui va al carrer? Amb els seus amics. I va l'Àlex. L'Àlex és un dels que baixa. Després també hi surt la Júlia. També baixa a jugar. I també surt el Martí. Però escolteu, no són els únics que surten a jugar. També surt un amic, molt amic de la Lola. Sabeu qui? En Hamlet, el gos de la Lola. Sempre els segueix per tot arreu. Surten els 5 a jugar, s'ho passen pipa. Avui han decidit que volen anar amb les bicis amunt i avall, i s'ho passen pipa amb les seves bicicletes, corrent per totes bandes, jugant per tot arreu. Uau! Però escolteu una cosa, la Lola està una mica enrabietada, una mica... I sabeu per què? Doncs perquè la seva bicicleta se li ha quedat petita. Sí. A veure, quants de vosaltres s'us ha quedat la bici petita? A mi se'm va quedar petita una vegada només, però se'm va quedar petita. Doncs a la Lola li ha quedat petita. Però bé, tot i així, com que estan de vacances i s'ho estan passant molt bé, també s'ho passa bé. El Martí té una idea, diu, escolteu, sabeu què podríem fer aquesta tarda? Podríem anar al castell, podríem fer una... com se'n diu d'això? Una excursió amb les bicicletes. Tots diuen, sí, quina idea més ben bona, és boníssima aquesta idea. Bé, tots no. La Lola diu, jo no. Que no sabeu per què? Bé, això de la bicicleta podria ser una bona raó, però no és per això. Sabeu per què? Doncs perquè avui a l'hora de dinar ve la tieta Anna. Que no coneixeu la tieta Anna? Jo us la presento. La tieta Anna, que sempre porto una fotografia d'ella. Mireu, és aquesta. La tieta Anna és una tieta aventurera, però no aventurera, aventurera. D'aquelles que han corregut amb la seva bicicleta per tot arreu del món, per tot arreu on us pugueu imaginar. Ha estat
als 5 continents amb la seva bicicleta. I sempre que ve, sempre té alguna història per explicar. I la Lola, clar, quan ve no s'ho vol perdre. Així que arriba l'hora de dinar i arriba la tieta Anna. Estan tots sentats a taula, el pare, la mare, la tieta Anna i la Lola, tots ben asseguts, i escolteu, la Lola comença a escoltar una de les històries més xules i més guais que ha fet la tieta Anna. L'escolta tota embadalida, amb la boca ben oberta. Ei, sabeu que totes les persones del món, i tots els éssers del món, queden embadalits alguna hora o una altra, sí, amb la boca ben obert. Bé, tots no. N'hi ha un animal, l'únic animal que no queda amb la boca oberta. Sabeu quin és? La mosca. La mosca és especialista en posar-se dintre de les boques que queden obertes. Per això no obre mai la boca. Però bé, el que us estava dient, la Lola l'escolta embadalida. El que s'anomena tècnicament flipant. La seva última aventura per l'Àfrica. Uau! Està... Bé, la tieta Anna se'n va perquè acaba l'hora de dinar i la Lola se'n va fer allò que ens agrada fer tant i tant quan és l'estiu i al carrer fa tanta calor i que acabem de dinar i tenim la panxa ben plena. Sabeu què és, no? No. Anar a la piscina, no. Anar a la platja, tampoc. Anar a passejar, tampoc. No! Va, ho preguntaré al pare i a la mare, que segur que ho saben. Què és allò que ens agrada fer quan acabem de dinar, que tenim la panxa ben plena i que fora al carrer fa tanta calor? La migdiada, esclar. Doncs la Lola se'n va fer la migdiada. Al cap d'una poca estona, el pare la desperta. Vinga, Lola, lleva't, vinga. Escolta'm, desperta, que si no se t'ajuntarà l'hora de la migdiada amb l'hora d'anar a dormir. La Lola obre els ulls. Plop! I el primer que li diu al pare és: pare, ja sé què vull ser quan sigui gran. I el pare li diu: què? Vull ser aventurera. Aventurera? Oh, em sembla una idea molt bona, Lola. M'encanta aquesta idea que has tingut. Però, pare, tinc un problema. Quin problema tenia la Lola? Jo, per fer d'aventurera, he d'entrenar molt i molt. He d'anar molt en bicicleta. I la meva bicicleta com m'ha quedat? Petita. Així que necessito una bicicleta nova, una bicicleta gran. I el pare li diu: em sembla una molt bona pensada, Lola. Per aconseguir una bicicleta nova, una bicicleta gran, hauràs de fer una cosa. Hauràs de... estalviar. Estalviar? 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 Què vol dir estalviar? Què és aquesta paraulota tan llarga i tan rara? Estalviar? Què vol dir estalviar? Ho sabeu vosaltres què vol dir estalviar? Sí? Bé, jo sé que té a veure alguna cosa amb els diners. El que no sé si és gastar-los o guardar-los. Jo suposo que deu ser guardar-los, no? Si t'has de comprar una cosa, esclar, estalviar deu ser quan nosaltres tenim diners, els guardem. Això deu ser estalviar. Però clar, aquí a la Lola li passava una cosa, tenia un dubte. Pare, nosaltres som nens i nenes. Com ho fem per estalviar? Com ho fem per aconseguir diners? No sabia el que havia de fer. Així que va començar pensant en coses, però tot i així no ho tenia clar encara el que havia de fer. El pare el primer que li va dir: mira, Lola, el que hem de fer per estalviar, el primer de tot, és saber quants diners hem d'estalviar. Així sabem la quantitat. La Lola va dir: oh, i tant! Així que per la tarda, quan el pare i la mare van plegar de treballar, van anar a una botiga de bicicletes. La Lola va entrar i es va quedar... Uau! En va veure una que li va agradar molt, molt, molt! Ah, que no sabeu quina? Quan la va veure va dir:
Uau! Aquesta és la bicicleta que jo vull! Sabeu quina és? Doncs la bicicleta blava. Li va encantar la bicicleta blava. Què van fer? Van preguntar el preu de la bicicleta blava i així d'aquesta manera sabia la quantitat de diners que havien d'estalviar. Així que va arribar a casa la Lola i el primer que va fer va ser agafar un paper i un llapis per fer una llista amb coses que havia de fer per estalviar. Primer de tot va pensar, ja està, ja sé el que faré. Mira, puc escombrar casa, puc netejar, puc ajudar a fregar els plats, puc ajudar a fer el menjar. Però escolta'm, Lola, aquestes tasques, vols dir que ens han de donar diners per fer-les? Ara aquests dies que estem a casa ho sabem. Aquestes tasques ens toca fer-les perquè hem de col·laborar a casa. Nosaltres formem part d'una família i a la família tots col·laborem. És així o no és així? Això ho hem de fer i no ens han de donar pas diners. No. La Lola estava pensant i pensant com podia fer per a veure quines coses podia fer extra. Ja li va vindre la primera cosa al cap. Va dir, ja ho tinc. A veure, jo cada dia trec a passejar en Hamlet 3 cops mínim, un al matí, un al migdia i un al vespre. Així que si trec a passejar en Hamlet, a l'hora d'anar a treure-lo a passejar, puc preguntar-li a algun veí o a alguna veïna si vol que li tregui a passejar el gos i així d'aquesta manera potser em donaran una propina. Va pensar la Lola, aquesta és una molt bona idea, clar que sí! Uau! Després, què més? A veure, ja està. La tieta Anna té un cotxe, té un cotxe brut, però com una guilla, brutíssim. Escolta'm, si li dic de netejar el cotxe, potser em donarà alguna altra propina. Esclar! Escolteu, també ho feia això de netejar el cotxe, que hi havia algun veí i alguna veïna que li deien, escolta'm, Lola, quan acabis de netejar aquest cotxe, que vindràs a netejar el meu cotxe. La Lola va anar fent tota una llista amb tot de coses que podia fer, que eren extras, per estalviar diners, per recollir diners. Escolteu, va anar recollint molts diners i sabeu on els va anar posant? Doncs sí, els va anar posant amb una guardiola. Però no una guardiola qualsevol. Mireu quina guardiola més bonica. I va pintar-hi una bicicleta de color blau, esclar, com la bicicleta que a ella li agradava. Així sabia que tots els diners que anaven dintre de la guardiola eren per estalviar per la bicicleta. Escolteu, i els dies anaven passant i una tarda, a l'estiu, ja sabeu que fa molta calor, i ve molt de gust també sortir a passejar amb els amics. Van sortir tota la colla, van sortir al carrer a fer una cosa d'aquestes que els nens i les nenes no els hi agrada massa. Anar a comprar xutxes. Què? Us agrada o no anar a comprar xutxes? Esclar que us agrada, com a mi m'encanten les xutxes. Doncs van anar tots a comprar xutxes. Van anar, i escolteu, van comprar unes bosses plenes de xutxes ben grosses, però la Lola, sabeu què? Només es va comprar un caramel de maduixa. Un caramel de maduixa. La Júlia, que la veu que només es compra un caramel, li posa la mà al front i li diu, però Lola, que estàs malalta, només et compres un caramel. I la Lola li diu, no me'n compro més perquè estic estalviant. Estalviant? Esclar, estalviar vol dir recollir diners, però no gastar-se'ls a tots, perquè si me'ls gasto no estalvio. Ah, esclar! I la Júlia li va dir, com que estàs estalviant? Per què estàs estalviant? Estic estalviant perquè em vull comprar una bicicleta. La Júlia va pensar que això d'estalviar era molt divertit i que podrien estalviar tots, cadascú per comprar-se el que ells volguessin. Així que van tindre una molt bona pensada. Van pensar, mira, d'aquí una setmana és la festa major del poble. Sabeu què podríem fer? Podríem fer una paradeta amb tot de coses fetes per nosaltres i les podríem vendre. Si les fem boniques i les fem bé, escolta'm, segurament ens les compren.
Uau, van tindre moltes i moltes ganes de fer aquesta paradeta. Escolteu, el Martí va dir... Escolta, el meu avi té un llimoner carregat de llimones. Així que amb aquestes llimones podria fer taronjada. Perdó, taronjada no, podria fer llimonada. I podríem vendre llimonada. Que bé, l'Àlex i la Júlia van dir, doncs nosaltres podem agafar pedres ben boniques, ben rodones i petxines i pintar-les i que quedin boniques. La Lola va pensar, jo podria fer collarets amb llavors de fruites i així podríem preparar una paradeta d'allò més i més bonica. Va arribar el dia que havien decidit posar la paradeta, que era el dia dels focs artificials. Uau! Vam muntar una paradeta d'allò més bonica, amb llimonada, amb collarets, polseres, pedres, petxines i una caixa. I aquesta caixa? Per què hauria de ser aquesta caixa? Ja està, per guardar-hi els diners, esclar. Fixeu-vos que s'ho estaven passant d'allò més bé, ho estaven venent tot. S'ho estaven passant tan bé que en Hamlet fins i tot va fer un amic, un gosset d'una protectora d'animals que hi havia al costat que també hi havien posat la seva paradeta i estaven jugant cap amunt i cap avall. Escolteu, en un tres i no res van aconseguir vendre-ho tot. Així que van decidir, escolta'm, ja que ens ha anat tan bé la paradeta, podríem fer una cosa. Podríem pujar-nos als autos de xoc. Van recollir-ho tot i van anar cap als autos de xoc. Però, escolteu, quan anaven als autos de xoc, els va passar una cosa. Van mirar cap a una banda, van mirar cap a l'altra, i no trobaven en Hamlet per enlloc. S'havia perdut! Van estar preguntant per tothom si havien vist en Hamlet, si havien vist en Hamlet per aquí, si havien vist en Hamlet per allà. Ningú no l'havia vist, fins que van trobar una colla de nois que els van dir que sí, que l'havien vist. L'havien vist entrant amb un altre gos dintre del túnel del tren de la bruixa. Uau! Així que tots els nens es van posar dintre del túnel del tren de la bruixa a buscar en Hamlet. Hamlet, l'anaven cridant per tot arreu, fins que de sobte s'escolta. Uau! Qui creieu que podia ser? Esclar, en Hamlet. Era en Hamlet que els estava avisant. Escolteu una cosa, van anar on estava en Hamlet i sabeu què havia passat? Que el gos que acompanyava en Hamlet s'havia fet mal a una pota i no podia caminar. I el Hamlet s'havia quedat amb ell cuidant-lo. Què? Era bon amic o no era bon amic? Així que els nens van agafar el gos i el van portar en un lloc d'aquests on es curen els gossos. Un gossalinari. No, perdó. Sí, no es diu gossalinari? Sí, home, sí. A veure, on te curen els gats es diu gatalinari i on te curen els ocells es diu ocellinari. No, em fa l'efecte que m'estic fent un lío. Ja està. Deu ser el veterinari, oi que sí? Bé, doncs això, el van portar al veterinari. Fins i tot dels diners que havien guanyat aquella nit van posar una miqueta de diners per curar el gos. Escolteu, la Lola va arribar a casa, es va estirar al llit, ben estirada. Ai, li anava dient en Hamlet, quines aventures que hem passat avui, Però mentre tancava els ulls, sabeu què? Anava rient. I que no sabeu per què anava rient? Anava rient perquè l'endemà era el seu aniversari. Era el dia que havien escollit per obrir la guardiola. Ja sabeu com s'obren aquest tipus de guardioles de fang, no? Amb una clau màgica. Així que van agafar. I el primer que va fer la Lola va ser anar a despertar els pares. Pares, lleveu-vos, que he d'obrir la guardiola amb la clau màgica. I ja veieu quina clau màgica és, Un martell. Així que va agafar el martell. M'ajudeu? Agafem tots el martell, sí? Quan jo compti 3 picarem un cop ben fort i ha de fer un soroll ben gros, A la 1, a les 2 i a les 3. Cataclaix! Van trencar la guardiola
I escolteu, de dins de la guardiola varen començar a sortir tot de monedes rodonetes, ben rodonetes i de totes menes. Però escolteu, si els diners que sonen ens agraden, sabeu-me quins són els diners que més ens agraden? Els diners que no sonen. També hi havia bitllets. Així que la Lola va començar a comptar tot el que tenia. Tot ho va comptar, ho va apilar, i quan ho tenia tot apilat i tot comptat, sabeu què? Li faltaven diners. Es va posar tota moixa. Va pensar, mare meva, i ara què? Però escolteu, el pare i la mare van obrir un calaix que hi havia al menjador, i de dintre del calaix van treure una caixa. La Lola, quan va veure la caixa, va dir, una bicicleta! Però clar, aquí dintre una bicicleta... Doncs ja està, diners, segur que hi ha diners. Així que va anar a desfer-llaç, quins nervis, com es desfon el llaç. Amb els nervis sempre ens passa que quan estem molt nerviosos el llaç no acaba de sortir. Així que va, aquí, va treure un tros, va treure l'altre, va agafar el llaç i va fer la cançó típica de llançar llaços, que és xa-na-na-na-na. No la coneixeu, aquesta cançó típica de llançar els llaços? No us preocupeu, que l'aprendreu. Aleshores va obrir la tapa i no hi havia diners. Hi havia un paper, una nota. A veure, què hi diu aquesta nota? A veure... Estimada Lola, aquests dies t'has esforçat molt per guanyar uns diners i estalviar per aconseguir l'objectiu que et vas marcar. Creiem que has après coses importants, com el valor de la força de voluntat. Per això volem col·laborar amb el teu somni i aportar els diners que ens fan falta perquè puguis comprar la teva bicicleta. T'estimem molt el pare i la mare. Visca! Tenir els diners per anar a comprar la bicicleta! Així que la Lola va anar a comprar la bicicleta. I escolteu, sabeu què? A la tarda va fer una cosa... Bé, què fem quan és el nostre aniversari? Sí, esclar! Una bona festa! Va convidar a tothom, els seus amics. Va vindre fins i tot la tieta Anna, que per cert li va portar un regal. A que no sabeu què? Una pista. És una cosa que es posa al cap per anar en bicicleta. Un casc, esclar que sí! El que no sabeu és de quin color. De quin color creieu que li va portar el casc? De color blau per anar conjunt, esclar! Així que, després de la festa, van menjar un bon tall de pastís, un pastís d'aquests d'aniversari. Què fem? Què fem quan ens porten un pastís d'aniversari? Hem de bufar alguna cosa, oi? Què bufem? Les espelmes. A veure com bufem tots i totes a la 1, a les 2 i a les 3. Van bufar el pastís, se'l van menjar i la Lola va dir, escolteu, sabeu què m'agradaria molt? Què us semblaria fer una excursió ara amb les bicicletes fins a dalt de tot del castell? Què creieu? Aquesta idea li va encantar. Així que tots van agafar les seves bicicletes i se'n van anar castell cap amunt. Quan van arribar a dalt de tot del castell, la Lola, amb el Hamlet als peus, va mirar cap a baix i va dir, Hamlet, em fa l'efecte que aquest és el millor estiu de tota la meva vida. I com es diu a tots els contes del món mundial, conte contat, aquest conte de la bici de la Lola s'ha acabat. Us ha agradat? Escolteu, una endevinalla. Què és allò que et porta per a tot arreu fent girar una cosa amb la planta del peu? No contamina i té botzina. Segur que ja ho sabeu! La bicicleta gling-gling, la bicicleta gling-gling, oh, que bé s'hi va. La bicicleta gling-gling, la bicicleta gling-gling, tot arreu podràs anar. La bicicleta gling-gling, bicicleta gling-gling, oh, que bé s'hi va. La bicicleta gling-gling, tot arreu podràs anar.
Escolteu, espero que us hagi agradat molt i molt aquest conte. I ja en teniu un de conte per passar aquests dies de confinament a casa, amb el coronavirus al carrer, perquè us ho passeu molt bé amb el conte de la bici de la Lola. Adeu!